A l'AFO es fa quasi tot el dia futbol i m'agradaria que els nens que els agrada molt el futbol ho vinguessin a provar. Aquestes colònies m'estan agradant molt perquè a les habitacions són molt amples i es dorm molt bé, i també els camps, que n'hi ha 14, i són molts, i de gespa natural. I també ens agradaria que l'any que ve, com que som algunes nenes, ens agradaria que vinguessin més perquè ens ho estem passant molt bé i els hi recomano perquè elles també s'ho passaran molt bé.